Als 7 anys rodava el torn, als 8 anys cardava llana, als 12 em posia a robar, cosa que la llei no mana. Als 14 era un pillet, als 15 la vida mala, als 18 a confessar amb frare que predicava. En si a mitja confessió la cosa no m'agradava, ja m'aixeco del confés, cap a casa me n'anava. Essent l'endemà al matí, a l'església me'n tornava. Me'n vaig anar a església amunt, en un racó m'amagava. I em veig sortir un capellà, que la missa començava. Al punt de consagrar l'hòstia, ja l'invento escopetada. La mesa del sant altar, tota ella de sang vessava. Agafeu aquest traïdor, que l'església no li valgui. No em valgui l'església, no, valgui'm aquest reliquiari. Valgui'm la Mare de Déu, la del Roser i la del Carme. Més d'això no m'he fiat, que em valguin les meves cames. Vaig saltar una paret, baix hi havia un gros tou d'aigua. Sota un rodet de molí la vida me'n soc salvada. A les 12 de la nit ja trucava a ca la mare. Mare meva, feu-me el llit que no hi descansaré gaire. Així que m'hi soc ficat, ja m'emporten una carta. En estar-ne mig llegir, la mare ja sospirava. Què és lo que has fet, fill meu, perquè n'has dat mort a un frare? L'has mort davant de l'altar, mentre l'hòstia consagrava. Mare, no ho cregueu, això, que us porten molt enganyada. Que m'acaben de fer hereu d'una casa de Cerdanya, una casa als quatre vents, sense sostre ni teulada. De dies hi toca el sol i de nits hi cau rosada. Vingui d'allà on vingui el vent, sempre em tocarà la cara. En la vida i en la mort una fletxa em travessava. Em travessa tot el cos, fins a l'ànima arribava. A la fletxa de l'amor que jo no sé mai on para.